La penya esportiva, Sant Eulària, ha perdut a casa davant el líder, l'Elx. L'equip de Dani Mori ha tingut bones ocasions per avançar-se, com aquesta, de Pau Pomar. Qui ha trobat el gol, però, ha estat l'Elx. I al minut 41, Ivan Sánchez vota una falta i Lolo Pla agafa el refús del pal i supera Denis. Ja a la segona part, Rueda ha estat a punt d'empatar en un bon servei de falta, però José Juan ha enviat a corna. I a les acaballes del partit ja Pau Pomar ha estat expulsat per doble amonestació. Dani Mori ha lamentat la derrota i la manera en què s'ha produït avui. Ha hecho 17 goles y había generado 150 ocasiones. Hoy ha hecho media ocasión porque la acción del gol viene precedida de una falta que Pepe va en busca del balón, lo roba y le pita una falta y luego su delantero se cuelga literalmente de mi defensa en la acción del gol. Son situaciones que no nos han favorecido ya la semana pasada en Lleida y tampoco nos favorecen esta semana.